Uau! Això és química. Això és un clar exemple de dues fases d'una mescla heterogènia. Què dius? És veritat, això? Sí, és així, ja que es poden diferenciar els diferents components que formen la mescla. Com ja sabeu, de mescles n'hi ha de dos tipus, les mescles homogènies i les mescles heterogènies. Les mescles homogènies són aquelles en les quals no podem diferenciar les diferents fases que formen la mescla. Per tant, les propietats i la composició de tota la mescla és la mateixa. En canvi, en les mescles heterogènies podem diferenciar les diferents fases que hi ha i saber que cada fase té unes propietats i una composició diferent. En el cas que hem vist ara, la mescla que teníem era una mescla heterogènia. Pep, què et sembla si ara fem un experiment on hi hagi una mescla heterogènia? Molt bé. Quina vols que fem? No sé, podríem fer la de l'aigua i l'oli, que tothom la coneix. Molt bé. Sí? Som-hi. Anem a tirar l'aigua. Molt bé, Pep, doncs vaig a buscar l'oli. Espera, Tània. He portat una mica de sodi. Què et sembla si ensenyem als nostres amics quina és la reacció entre el sodi i l'aigua? Ostres, sí, perfecte. Molt bé. Doncs Pep, aprofitant que tirem sodi, què et sembla si també tirem una miqueta de fenolftaleïna? Així podem veure la dissolució aquosa alcalina que ens queda. Ah, fantàstic. Sí? Doncs va, som. Primer de tot, tirem un rajolí de fenolftaleïna. Jo posaré el sodi. Molt bé, com les diferents densitats fan que l'oli pugi cap amunt, que diem la fase de... I l'altra cosa és que hi posem oli perquè aquesta reacció entre el sodi i l'aigua és molt violenta. I si no tinguéssim l'oli, podria fins i tot rebentar aquest recipient que estem fent servir. Ostres, sí. Molt bé, Pep. Doncs ara que veiem que les dues fases estan ben formades, què et sembla si anem a tallar el sodi? Anem a tallar el sodi. Pot ser que els nostres amics s'imaginin que el sodi és de color blanc, perquè moltes sals de sodi són de color blanc, com el clorur sòdic. Però no, és un metall. És un metall relativament tou, com la mantega. Ja el veieu. Ara el tallarem. I podreu veure que brilla igual que els metalls, com la plata, per exemple. Ja veieu la seva brillantor. Ara ja el podem posar a dintre d'aquest recipient. Mira. Mira, has vist aquest color? Mira la fenolftaleïna. Veiem que encara que el sodi reaccioni amb l'aigua, continuen havent-hi les dues fases, que no es barrejaran mai. Per tant, aquesta mescla continua sent heterogènia. A més, veiem com l'aigua es va tornant alcalina i, per tant, la fenolftaleïna vira aquest color fúcsia tan maco. Uau!
Això és química. Take me away from this cloud where everything's gray, where I can shout away. Take me away from this city where I can swim.